Hola a tots! En aquest vídeo anem a resoldre el sistema d'equacions que apareix en pantalla i ho farem usant el mètode de substitució. El mètode de substitució consisteix en aïllar una incògnita d'una de les equacions i substituir-la en l'altra equació. Per això, l'ideal és que alguna de les incògnites en alguna de les equacions tinga coeficient 1 o menys 1, o siga, aparega x menys x, y o menys y. Observa que en el nostre cas no és així. Això fa que la cosa es complique una miqueta, però no hi ha problema. Així, en el nostre cas, aïllem una incògnita, la que vulguem, en alguna de les equacions. Per exemple, aïllem la x de la primera equació. Observa que en la part esquerra tenim 3y, que està sumant, passa a la part dreta restant, obtenim 2x igual a 4 menys 3y, i ara tenim un 2 que multiplica a x, passaria a la part dreta dividint. Obtenim x igual a 4 menys 3y partit per 2. I aleshores ja hem aïllat la x en la primera equació, anem a substituir-la en la segona equació. On fica x en la segona equació, fiquem l'expressió que hem obtingut. Així tenim menys 3x, posem per 4 menys 3y partit per 2 més 5y és igual a 13. I aleshores observa que al principi de l'equació tenim un producte de menys 3 per una fracció. Aleshores posem menys 3 partit per 1, que multiplica la fracció 4 menys 3y partit per 2. I ara tenim en la part esquerra 5y, que està sumant, passa a la part dreta restant. Obtenim 13 i ara el més 5y és menys 5y. Aleshores, en la part esquerra realitzem el producte de fraccions, posem ratlla de fracció, multipliquem numerador per numerador, menys 3 per 4 més 3y, menys 3 per 4 és menys 12, i ara menys 3 per menys 3y, menys per menys és més, i 3 per 3y és 9y. Ara, 1 per 2 baix és 2 que posem en el denominador. Això seria igual a 13 menys 5y. Aleshores, tenim en la part esquerra un 2 que està dividint, passaria a la part dreta multiplicant, obtenim la part esquerra quedaria menys 12 més 9y, això seria igual, el 2 que passa multiplicant, a 13 menys 5y. Aleshores, en la part esquerra tenim menys 12 més 9y, això seria igual, i fem aquesta multiplicació, 2 per 13 és 26, i ara 2 per menys 5y és menys 10y. Ara, passem les lletres a una part, els números a l'altra. Aleshores anem a passar, per exemple, les lletres a la part esquerra. La part esquerra ja tenim 9y, ara en la part dreta tenim 10y restant, que passa a la part esquerra sumant, més 10y. Això seria igual, la part dreta ja tenim el número 26, i ara en la part esquerra tenim un 12, en signe menys, passa a la part dreta sumant, més 12. Aleshores, d'ací obtenim en la part esquerra 9y més 10y és 19y, això seria igual, i ara en la part dreta 26 més 12 és 38. I aleshores el 19 que està multiplicant a la y passaria a la part dreta dividint, obtenim que y seria igual a 38 dividit entre 19, i 38 dividit entre 19 ens queda 2. Aleshores ja tenim el valor de la y, ens faltaria el valor de la x, però tenim una expressió tal per a la x. Aleshores substituïm el valor de la y que hem obtingut i obtenim que x seria igual a 4 menys 3y per y ja saps que val 2, això partit per 2, això ens quedaria ratlla de fracció, del 4 menys 3 per 2 que és 6, partit per 2, això ens queda del 4 menys 6 és menys 2, partit per 2, i això ens queda menys entre més és menys, i ara 2 entre 2 és 1.
Aleshores ja tenim el valor de la x, ja tenim el valor de la y i per tant tenim la solució del sistema. En el nostre cas, ja saps, en un sistema la solució són les parelles que al substituir en les equacions es satisfan les igualtats. Observa que hem obtingut una única parella, per tant obtenim una única solució. La solució del sistema plantejat és x igual a menys 1 i igual a 2. És aquesta parella. Ara podríem comprovar que això que hem obtingut és solució del sistema. El que hauríem de fer és substituir la x i la y per el valor que tenim ahí en les equacions del sistema i veure que efectivament es satisfan les igualtats. Pots fer i veuràs com és així. Moltíssimes gràcies per la teua atenció.